Any 1830. Padrí, conta'm una història. D'acord, et contaré com va evolucionar la indústria tèxtil. 50 anys enrere les coses eren molt diferents. Abans vivia a la terra. Vaig començar a fer feina a una fàbrica tèxtil. La introducció de les màquines va augmentar la producció de béns i va ser una ajuda molt eficaç per al treball manual. Quan vaig començar a fer feina la gent utilitzava la llançadora volant, però més tard va sorgir un nou invent. Encara record la primera vegada que vaig veure aquella fantàstica màquina, la màquina de vapor. Va ser la millor màquina inventada fins al moment. Totes les màquines funcionaven amb el combustible resultant de la combustió del carbó. Padrillon, i on fèieu feina? Record com el meu pare feia feina al taller de casa, però jo vaig començar a fer feina a la fàbrica on cada un dels treballadors s'ocupava de la seva part. Els invents no van acabar en la màquina de vapor. Finalment va sorgir el teler mecànic, que va completar el procés de mecanització tèxtil. Conte contat, conte acabat. 56 anys més tard. Any 1886. Actualment ja disposam d'electricitat i petroli. A Espanya, el 1876. Hola, em dic Fernando i us explicaré com treballem, el que transportem i com funciona el ferrocarril. A Espanya, la indústria més important era la tèxtil i gràcies al ferrocarril es van poder transportar les mercaderies fàcilment. Això ha fet que tinguem més treball aquests últims anys a causa de que s'ha impulsat el comerç interior i cal que portem els materials. El ferrocarril funcionava amb carbó que s'extreia del jaciment d'Astúries, que era un dels més importants d'Espanya. Per la necessitat de construir la xarxa ferroviària ràpidament, el sector de la siderúrgia no es beneficia dels avantatges del ferrocarril. A Espanya es van construir les vies seguint una estructura radial.